rebuig de situacions d'injustícia i discriminació. Inici. La injustícia, els nens soldats, la discriminació, l'abús infantil, el racisme, fotos i... La injustícia. La injustícia ha existit des del començament de la humanitat, ja que l'home ha intentat imposar les seves idees i els seus mètodes, recórrer a trucs o estratègies de sotmetre a l'home mateix, el que en el fons és una injustícia dins de les taules. Es veia els governants ocupar el seu lloc, és a dir, rei mort, rei lloc. I això no només passava a nivell de menorquinisme o destruir el seu germà que estava en el poder país, també a escala inferior es destruïen a les persones per ocupar les seves posicions i aprofitar el seu poder. Els nens soldats. Nacions Unides estima que entre 250.000 i 350.000 nens han estat reclutats per combatre en conflictes per tot el món, en una clara violació a la llei internacional, tot i que el número exacte de nens soldats es troben lluitats actualment a tot el món és massa difícil de conèixer. La discriminació. Discriminar vol dir diferència, distingir, separar una cosa d'una altra. La discriminació és una situació en la qual una persona o grup es tracta de forma desfavorable a causa de prejudicis. Generalment pertanyen a una categoria social diferent. S'ha de distingir de la discriminació positiva, que suposa diferenciació i reconeixement. El racisme és l'actitud o manifestació que reconeix o afirma que la gent de diferents races difereix en valor, que aquestes diferències poden ser analitzades o catalogades jeràrquicament i que resulten en l'avantatge econòmica, política i social d'un grup en relació als altres. L'abús infantil. L'abús i maltractament infantil és un problema que és competència de tots els països del món. En aquest sentit és que es celebra el 19 de novembre el Dia Mundial per la Prevenció de l'Abús del Nen, la qual és una iniciativa de la Fundació de la Cimera Mundial, que la dona a la qual s'han involucrat 149 organitzacions, entre les quals es troba la xarxa dels drets de la infància a Mèxic, de 59 països del món, els quals tenen com a objectiu fomentar una
cultura de prevenció d'abús infantil. Aquestes són unes fotos d'aquest nen que l'estem detenint, aquest pollet que els està manant els altres pollets negres, si està dient miguers. Ja està.